Hola, bona tarda. Aquests dies que ja hem obert a la biblioteca, amb cita prèvia, us volem explicar com funciona el catàleg Aladí per saber quins llibres o documents tenim disponibles a la biblioteca. En primer lloc, cercarem al Google Catàleg Aladí i clicarem el primer enllaç. A continuació, ens mostra dues maneres: versió mòbil, que és el que estem utilitzant ara, i versió web, que és el que ens trobaríem a l'ordinador. En aquest cas, utilitzarem la versió mòbil. Seguidament, trobem a la part alta de la web, cerca el catàleg i buscarem allò que necessitem. En aquest cas, coses relacionades amb la Cerdanya. La localització, sobretot, heu de posar Manlleu. I clicarem. I ens mostra tot relacionat amb la Cerdanya. Podeu reservar vosaltres mateixos on posa reserva i si no posa res, vol dir que ho tenim disponible. A reveure!